Bueno, mira. Mira, si té. cuina. Mira que m'ha donat el teu fill, un bolet. Hombre, una gírgola de carn, molt bé. Fa goig, això, eh? Sí, doncs mira, avui vespre a la planxa Sí. o un revuelto, Bo, fantàstic. boníssim. El pots menjar. Sí? Ah, doncs Mira, moltes... posa'l aquí dins. Sí? Vale, Sí, fantàstic. bueno. Molt bé, Bueno, fantàstic. si me deixeu, vos deixo vosaltres dins la cuina Molt bé. i jo me'n vaig, que venen uns inglesos a fer una visita. Ben fet. Vinga. Ens veiem després. Bueno, què tens aquí en aquesta cuina tan meravellosa? Bueno, doncs aquesta cuina és el que m'ho regula la producció, on tots els bolets, excedent de bolets i tot, a més de bolets que fèiem, aquí ens podem transformar Vale. i, per tant, caducitats. Vale. El bolet caduca molt aviat, amb Clar, 4 doncs- dies, 5 dies ho podem fer malbé, i Clar. d'aquesta manera el bolet el cuinarem i passarà un any o 2 anys segons el que faguem. Vale, i és tot allò que teniu allà a la botiga, d'alguna manera? Exactament. I d'aquí ha sortit aquesta línia de cuina pròpia que hem fet. Vale, de plats Sense cuina, preparats, sí, de plats de- preparats, Vale. i sempre anem a cercar coses molt originals, donar idees a la gent de com cuinar bolets i que sigui molt fàcil i molt bo de fer per... Vale, o sigui, seria com una altra línia de negoci dintre de tot el que és el que Exacte. complementa això. Vale, perfecte. I aquí què tens ara, per mostraré, exemple? per exemple, el que estem fent aquí. Aprofitam aquesta línia de cuina per envasar en petit format, que és el que aquí podem servir en degustacions. Vale. No? Per exemple, aquí tenim aquests envasos, aquí tenim, fixa't, una obresínia plena amb bolets, una mitja barqueta d'obresínia, Molt bé. val? Ja està feta, ja està cuinada, envasada al buit, i l'únic que farem serà obrir aquí, aigua calenta, la posem dins Molt bé. i que regeneri. 3 minutets i ja ho tenim aclarit. Vale. Aquí tenim uns bolets amb una escabetxa de Oh. taronja natural, taronja Oh. exprimida i sàlvia, Vale. que també el posarem aquí dins i ja estarà 3 minutets. I aquí tenim unes coreanes, que és aquesta gírgola de carn que tu m'has duit, petitones, abondants confitades amb herbes aromàtiques, amb unes verdures bracejades i amb soli embigat com si fos un pil-pil. Oli de Menorca. Oli de Menorca, evidentment, clar, Vale. sempre. Tot producte I, de Menorca. escolta'm una cosa, i per què li diem aquests noms tan coreana, shiitake, tal? Els bolets són de tot el món, no? Sí, sí, això ens aprofitam una mica de Les els noms modes. comercials. Vale. Tothom coneix mundialment el shiitake i t'aprofites del mateix nom i per tot tothom diu un shiitake. Vale, però és un bolet que... El nom és un bolet que li podem donar un nom català. És més, els noms dels bolets, els noms populars o noms comercials, no hi ha un nom típic. Cada regió li dona un nom distint dels bolets. Aquí direm un esclat de sang Sí. i a Eivissa diuen un pebràs. Vale, sí, a Catalunya un rovelló. Diu rovelló. Clar. I a Madrid li diran un níscalo. Un níscalo, I estem sí. xerrant del mateix bolet. Sí. És un lactarius sanguiflus. Aquí sí que és un nom científic. Aquest és el nom llatí, vale. Bueno, doncs comercialment hi ha una sèrie de noms que me n'aprofitem d'ells. Vale, O sigui, no és que siguin bolets japonesos. vale. És que els primers en comercialitzar-los i en popularitzar-los va ser a països asiàtics, Vale. Xina sobretot, i mos aprofitant d'aquests noms. Vale. I no han passat 3 minuts perquè ja tinc gana, jo. Bueno, doncs anem a destapar i si vols te mostres com Vale. sortiria. Vale, sí, home, sí. Per exemple, anem a treure l'obresínia. La Això, tenim aquí, això deu cremar, també. vine cap aquí. Clar, això són petites reaccions perquè això no és un restaurant, clar, és un lloc de degustació. Són degustacions, aquí ho tenim tot fet. Vale. Perquè jo vaig llegir que us havien donat com una de les millors experiències de turisme actiu, que diguéssim, no? Gastronòmiques Correcte. a nivell nacional. És així o no? Exactament. Us van catalogar com a una de les millors experiències a nivell nacional. De 800 empreses, 800 explotacions agràries que van participar en aquest projecte, en van elegir a 30, que van ser els que van formar part d'un catàleg nacional que hi ha, i d'aquestes 30, a nosaltres ens van elegir com a representants per anar a Fitur a explicar totes aquestes experiències. Vull dir que Bueno, és una gran experiència que donem. Bueno, aquí posaríem l'obresínia, quina bona olor. i ja està una obresínia feta, l'únic que li podem fer és fer-li una petita decoració. Vale. Vols veure? Podríem fer així. Ah. Senzillament Amb aquesta la ceràmica podríem- tan xula. La podríem col·locar. I si això ho rematam amb la decoració, Vale. ja tenim un plat acabat. Fantàstic. Pues ara és qüestió de provar-ho, això, Cice? Claro. Per exemple, te mostraré una altra cosa, Ah. com pot ser, aquí tenim un escabeig de taronja i sàlvia, Va. obriríem aquest, Vale, tu ets esquerrà com jo, ja ho veig. i senzillament emplataríem aquí dins, i ja tenim un altre bolet, Això què són? escabeig de taronja i sàlvia, a punt. Això són gírgoles petites o...? No, això és una flamolina, és un bolet així, tipus com pugui ser una gírgola de pollentró, un pollentró, una gírgola de figuera, Vale, més o menys de la mateixa família. molt bé, molt bé. D'acord? Boníssim. I si vols veure un altre plat
acabat, doncs podríem agafar, Aquí vas traient coses que tens recursos ja ho veig. sí, el que hem posat. No, ja ho sé ja, però vull dir Aquí que va. tenim, com pots veure, un altre tipus de cocció. La posaríem aquí. Tenim aquí unes verduretes i uns boletets petitolls, veus? Els posarem així, posarem les verduretes brassejades que ja estan aquí dins, i ja tenim un altre plat fet. Bueno, això m'ho menjaré jo, i no aquells anglesos. Com pots veure, Eh. fàcil, cuina senzilla, 3 minuts. Clar, en el fons, al final tens aquí un plat fet per casa, també, no? Vull dir que... I a part, el que ve aquí aprèn... Ració, degustació, i el que tu pots comprar a la botiga amb el nom de la cuina de Cecínia és exactament el mateix, però en plat sencer. En 200, I qui ve a fer una experiència aquí, li ensenyeu a cuinar això, també? Exactament, Vale. sí senyor. Molt bé. Doncs pues, escolta, anem a provar-ho, això, no? Vinga, doncs agafa Sí? un plat. Vale, fantàstic. Vinga, Tanca per allà. gràcies.